Bona nit. Les agències de viatges afronten l'estiu més difícil dels últims anys. La incertesa generada per la pandèmia de la Covid-19 està afectant greument aquest sector. Després de mesos amb les oficines tancades per la prohibició de viatjar, ara comencen a obrir portes de nou, però amb moltes menys reserves del que és habitual. En parlarem avui a l'espai de l'entrevista de l'Hangar. I a la secció del dia coneixerem a fons a Gemma Casamayó, coordinadora de l'Escaldàrium de Caldes de Montbui. Degut a la pandèmia, aquest dissabte la plaça de la Font del Lleó no podrà ser l'escenari de la popular festa del foc i l'aigua. Tot i això, l'organització treballa per mantenir viu l'esperit de l'Escaldàrium des de casa. També farem un repàs a les xarxes socials i parlarem d'altres temes d'actualitat. Comencem. Estiu complicat per les agències de viatges. La crisi del coronavirus ha obligat a cancel·lar molts viatges durant els mesos de confinament i, tot i que ara ja hi ha més flexibilitat a l'hora de viatjar, les agències estan patint una important davallada de reserves respecte als altres anys per la manca de confiança. Un exemple pràctic el trobem a Villar Viatges de Granollers, que ha aixecat de nou la persiana aquest dilluns després del confinament. L'estiu es complica per a les agències de viatges. És el cas de Villar Viatges, que tot i que aquest dilluns han aixecat la persiana després de 4 mesos tancats, donen la temporada d'estiu per perduda. De fet, Villar Viatges tenia previst obrir presencialment el mes de setembre, però per captar més clients s'han volgut tornar a obrir les portes. Sí, nosaltres volíem obrir el setembre perquè creiem que no hi ha producte per vendre i és que realment hi ha molt poc. I la informació que ens arriba a nivell d'Espanya o d'Europa és tan indecisa que no sabem mai què podrem vendre i què podrem fer. Però bueno, la bona voluntat la posem i les ganes de vendre i de reanimar una mica el sector. La por i les dificultats econòmiques han canviat les preferències de les vacances d'estiu dels clients. Les Canàries, les Balears i la Península són les destinacions més buscades dels clients d'aquest estiu. Hi ha algun client també que ens demana algú de fora, però li diem que de moment s'ha d'esperar perquè de cara a l'agost és molt indecis o molt prematura començar a fer reserves que no sabem si es podran fer o no es podran fer. Aconsellem doncs que la gent viatgi a nivell nacional. L'agència es mostra pessimista davant del poc turisme i el tancament d'alguns hotels. Tot i això, no perden l'esperança i de cara a la tardor esperen que tot es torni a reactivar. Doncs per conèixer una mica més aquesta situació, com estan vivint aquests moments difícils les agències de viatges, tenim aquí a la Pilar Gaspar, ella és de l'agència Villar Viatges, d'aquí de Granollers. Què tal? Benvinguda. Gràcies. Molt bé. Ara ho vèiem, veu obrir portes just aquest dilluns, crec, és a dir, que ha estat una obertura de portes molt recent. Com heu viscut aquestes primeres hores, aquests moments, just després d'aquesta reobertura de portes? L'hem viscut amb emoció i amb il·lusió, bàsicament. Hem obert doncs, perquè ja portàvem des del 13 de març tancats i ha sigut més un tema que ens feia falta a tots, de tornar a retrobar-se una mica amb una normalitat diferent, però normalitat. Uh-huh. Aleshores vam decidir que el dilluns obríem i vam obrir. No és per grans ventes, ni molt menys, però sí per continuar en contacte amb els clients que hem estat per telèfon, per mail, per whatsapps, doncs que ens veiéssim una mica. Uh-huh. A nivell més de negoci, considereu que és un any perdut ja? Totalment. O sigui, vam perdre Setmana Santa, vam perdre abril i maig, convencions, incentius, reunions d'empresa. Ara aquest estiu, doncs, està perdut. Farem alguna coseta? Sí. Ara bé, ho deixem amb tarifa plana aquest any. No sé si heu pogut fer ja alguns càlculs, alguns números en comparació amb altres anys, tant a nivell de reserves, per exemple, que són el volum que hauríeu de tenir actualment a dia d'avui en comparació amb altres anys. No hi ha volum. No hi ha volum. Sí. No, és que és així, o sigui, aquest any no hi ha hagut... Teníem ventes, teníem l'estiu gairebé cobert, teníem abril i maig cobert, teníem part de la tardor coberta, i tot això el que hem fet ha sigut cancel·lar-ho, aplaçar-ho. L'any que ve, si tot va bé, doncs tenim molta feina per fer. Bàsicament és aquesta la feina que heu tingut durant aquests mesos de confinament? Sí, aquests mesos que hem estat tancats ha sigut...
Primer, tornar a les persones que teníem fora de viatge. Això ha sigut, les dues primeres setmanes ha sigut l'imprescindible, tornar-los. Després, anar cancel·lant ja per Setmana Santa, anar reclamant els diners a diferents companyies aèries, companyies de creuers, hotelers, repartits per tot el món, i després ja cancel·lar l'estiu. A l'estiu ha quedat, sí que hi ha 4 reserves a Balears, 8 a Canàries, reservetes que, bueno, estan ahí, però, bueno, que no és gaire. Tot i això, ara ho deies, sí que hi ha gent que té ganes de viatjar, ara després del confinament sí que hi ha més flexibilitat, ja es permeten aquest tipus de viatges. Quines destinacions? Estem parlant de destinacions molt nacionals, molt més locals, molt més a prop del que estàveu habituats? Tots tenim ganes de sortir. Hem estat un temps tancats i tots tenim ganes de sortir. Ara bé, també hem de ser conscients. Destinacions, home, potser ara que ens quedem una mica per Espanya, Europa, perquè encara entenem que no està clar que puguin haver-hi diferents tipus de rebrots a diferents països, amb la qual, home, sí que hi ha alguna illa també del Mediterrani que s'està demanant molt i que podem anar. Hi ha el Ministeri d'Assumptes Exteriors, el MAE, que el consultem cada dia amb les normatives de cada país, però també ve una mica de que hem fet un esforç fins ara, tots, potser que esperem una miqueta i ja arribarà la tardor. Però juliol i agost serà una mica difícil. Clar, perquè aquí hi ha aquest tema, no?, de canvis constants, que ho hem viscut nosaltres com a ciutadans, però, òbviament, en l'àmbit del viatge, del turisme, també s'ha viscut moltíssim. Jo ara et puc preguntar, a dia d'avui, ara, en aquest moment, aquesta hora, on podem viatjar? Però pot ser que demà canviï la situació totalment. Totalment. I, a més, tenim un tema que és que les companyies aèries estan fent una programació. Per exemple, les companyies americanes tornaven ara al juliol a volar cap a Europa, però ara se'ls ha dit, no veniu. Llavors s'han de reprogramar tots aquests vols. Tampoc nosaltres podrem anar cap allà, tot el que és Amèrica. Les reprogramacions estan a l'ordre del dia. Les companyies aèries, ja dic, poden programar 3 vols des de, m'ho invento, París, però si passa alguna cosa a París, quedarà un vol i els altres dos se'ls posarà des de Florència o des de Roma, des d'allà on sigui. O sigui, anem molt sobre la marxa. Igual que els hotels. Els hotels hi ha un tant per cent molt gran que està tancat i si tingués peticions, potser ho obria, o entre diversos fan un. Però anem sobre la marxa. Quines recomanacions donaríeu des d'una agència de viatges? Si hi ha algú que s'està plantejant, doncs això, agafar un viatge per aquest estiu, quins són aquells principals punts que hauria de tenir en compte abans de fer l'acció de finalment contractar el viatge? Home, buscaríem que tinguessin en compte que de mirar de buscar un destí proper. Proper no vol dir Saragossa, sinó que, bueno, 1.000 quilòmetres a la rodona ja. Després, bé, que la mascareta és imprescindible, les mans, la distància, i que això és imprescindible aquí i a Sevilla. I després miraríem també, quan fem la reserva, la companyia aèria, si ens tornarà els diners, o ens deixarà com ara ens ha deixat molt, aixint-se l'aire amb els nostres clients. Tu ara ho deies, la mascareta és obligatòria. Clar, si hem d'agafar un avió, si hem d'agafar un vaixell, si hem d'agafar un tren... Aquesta també és una de les preguntes que potser esteu tenint més aquests dies. Quines mesures de seguretat haig de seguir a l'hora de viatjar? La mascareta és obligatòria si tu agafes un avió d'aquí a Canàries, que són aproximadament 3 hores, la mascareta és obligatòria. Passaràs un control de seguretat a l'aeroport amb el tema de la temperatura, val? I després, bueno, les mans i la distància dins de l'avió, siguem clars, un seient va al costat de l'altre, val? Bueno, hem de tenir cura.
El tema cancel·lacions, ara en parlaves també, vosaltres n'heu tingut molta feina aquests mesos, però també hi ha gent que a títol personal ha fet les seves reserves, que també s'ha trobat amb problemes a l'hora de fer cancel·lacions, ja sigui perquè o li han anul·lat directament des de l'agència on ho han contractat o perquè ells han decidit fer el pas i cancel·lar el viatge. Quines recomanacions podríeu donar en aquest sentit? Quins drets i quins deures tenim una mica com a consumidors en aquest aspecte? Aviam, aquí hi ha temes diferents. Primer, cada consumidor ha de saber on compra. Si compres a una pàgina web i està aquella empresa sotmesa als tribunals de Suècia, doncs si fas una reclamació te'n vas a Suècia a fer-la. Val? O aquí exactament pots... no reclamar, sinó demanar explicacions de dir, escolta, el meu vol com està? Val? Després hi ha el tema d'agència física. Okay? L'agència física, normalment hem sigut nosaltres els que hem avisat, escolta, tal companyia ha cancel·lat aquest vol. Una cosa és que la companyia cancel·li el vol, i llavors tu tens el reembols, l'has de tenir, i l'altra és que diguis, mira, d'aquí 2 mesos a finals d'agost has d'anar a París, però saps què? Amb tot el que està passant, bueno, aquí tenim ja que nosaltres ens hem de negociar amb la companyia, val? Perquè nosaltres, al ser més propers amb el client, ho podem entendre potser millor que un mail a la companyia dient escolta, que no vull anar a París. Bueno, però a París no està passant res. Val? Nosaltres el que intentem és que tothom tingui el seu reembols. Els únics que hem aconseguit reembols més o menys ràpids són les companyies americanes. Ara bé, companyies aèries europees, companyies de vaixells, s'han cancel·lat tots els creuers, o s'estan cancel·lant tots. Val? Ara ja l'últim és fins al 31 de juliol, i a l'agost està una mica a l'aire, el tema creuers. Però tampoc estan gaire per la labor de tornar els diners. Déu-m'hi-do, o sigui, tenim un... Sí. Diguem-ne que tenim un any diferent. Ni millor, ni... No, pitjor, però diferent. Ara que parlaves, un any diferent, jo t'anava a preguntar pel futur, aquesta pregunta que entenc que normalment ja és complicada i en situacions amb tanta incertesa com aquesta encara més. Quines previsions teniu? Com espereu acabar l'any? Suposo que depenent tot de... No, acabar l'any, o sigui, és tarifa plana. O sigui, això de tarifa plana és quan dic, no, és que no hi ha. Ara bé, l'any que ve crec que serà bo. El món no es pot aturar, i nosaltres tampoc. Ens acostumarem, no ho sé, com els nens, que quan són petits els dius pipi, mans i dents, doncs nosaltres ara serà mascareta, distància, mans. I ens haurem d'acostumar així i continuarem sortint. No es pot aturar el món. Es pot fer... Bueno, ara hi ha hagut un encaix, però mica en mica haurem de... Amb precaució, sempre amb precaució, però tindrem de sortir. Pilar Gaspar, ho hem de deixar aquí. Gràcies per haver-nos acompanyat avui. Gràcies a vosaltres. També per haver-nos aclarit una mica tota aquesta situació, com l'esteu vivint des de les agències de viatges. Gràcies. Molt bé, gràcies. Parlem ara d'esports. Xavi García és ja nou jugador del primer equip del Club Bàsquet Granollers, un nou fitxatge que arriba per reforçar l'equip de cara a la nova temporada a la Lliga EVA. García ha passat aquest dimarts pels micròfons de Ràdio Granollers i s'ha mostrat molt motivat per començar aquesta nova aventura. Què tal? Molt bona tarda, companys de BOTV. Doncs avui als Esports de Ràdio Granollers hem parlat amb Xavi García, una de les noves cares del Club Bàsquet Granollers per la temporada vinent. Recordem, una temporada on el Club Bàsquet Granollers retorna a la Lliga EVA. Per tant, en Xavi García ens ha comentat quins són els motius de cara al seu fitxatge, i és que li ve molt de gust demostrar a la pista que està fet per estar a la Lliga EVA, i també perquè es veu que l'entrenador, en Ricard Ventura, li ha comentat que apostarà molt pels jugadors joves. Així que si voleu conèixer més què ha dit avui Xavi García, podeu recuperar l'entrevista a radiogranollers.cat.
Temps ara per la secció del dia. Avui amb la Gemma Permanyer coneixem més a fons a Gemma Casamayor, coordinadora de l'Escaldàrium de Caldes de Montbui. La Festa de l'Aigua i el Foc s'havia de celebrar aquest dissabte, però ha quedat suspesa per la Covid-19. Tot i això, l'esperit de l'Escaldàrium seguirà viu des de casa. Ho podreu comprovar aquest dissabte en una programació especial a partir de les 6 de la tarda a BOTV. Hola, Gemma. Bon dia, què tal? Bon dia. Com ens hem de saludar? Bueno, a la distància. A la distància. Escolta, si, però, sí, com que garantim suficient distància... Si ens quedem a la distància, podem traiem guardar les mascaretes. La mascareta un rato. No? Som a Caldes de Montbui, però explica'ns on som. Doncs som just davant de la presó, que vindria a ser el local de Diables. Ara queda una mica com a edifici emblemàtic, on guardem material que no fem servir diàriament. El que fem servir més diari són els tabals, però a més ho tenim tot a un segon local. És un edifici històric, no només per Diables, sinó per tot Caldes. Sí, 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 la presó, històrica presó, que forma part de la llegenda de Caldes. Bueno, de la història de Caldes, més que... Sí, sí. I és alhora el camí que ens porta cap a la plaça de la Font del Lleó. El camí que recorren moltes vegades les bruixes, quan anem preparant els assajos, que aquí també guardem material de bruixes, escombres i tal. I és el camí més transitat a l'hora de fer tots els assajos durant el juliol, que aquest any està buit, no? Com veiem el camí, no l'hem fet tantes vegades, però bueno. És un juliol atípic, tu ets la coordinadora de l'Escaldàrium d'aquest any. Què representa per tu aquest espai? Bueno, sóc la coordinadora del no Escaldàrium i... Durant l'any, quan passes tant per aquest carrer com per la plaça de la Font del Lleó, recordes l'Escaldàrium? És un lloc sí. Emblemàtic per tu de Caldes? Per nosaltres la plaça és vida. Per mi la plaça són emocions fortes i molts assajos, molta suor i també moltes tardes de diversió i d'estar amb els amics, sobretot. Com es viu un no Escaldàrium, com deies tu? Doncs es viu amb una mica de desmotivació. Per mi i per tota la colla, una mica de baixona, una mica també, per l'altra banda, de recuperar energies i d'aquest any doncs, anar més tranquils, això sí, estem tots més descansats, però també menys motivats pel que passarà el dissabte que ve. Però bueno, també amb moltes més ganes de l'any que ve. Estem parlant d'una festa que any rere any ha anat com apujant-te en el llistó, com el nivell, com el número de participants, que seguia un ascens exponencial i de cop i volta queda tot parat. Sí, és una festa que se'ns va anant de les mans, bueno, que va creixent amb el poble i amb la gent que ens ve a visitar, i des de Diables ens agrada i ja ens està bé, però també ens agrada pues, que es freni i que pugui anar una mica més al poble i als que estem més per aquí. Com comença la teva vinculació amb aquesta festa? Perquè tu ara tens un dels papers principals, que és el de coordinar tot l'Escaldàrium, que tot l'Escaldàrium és la festa de 10 a 12 de la nit, la festa del foc i l'aigua, diguéssim, i tots els actes paral·lels que arriben a ser una trentena. Sí, doncs jo vaig entrar a Diables fa uns 5 anys o així, i vaig dir, ei, que voleu una bruixa? Així, sense saber massa com funcionava l'estructura del Ball de Diables ni en què consistia res. I a poc pues, anava a les assemblees amb llibreta i semblava la més friqui de tota la colla. I anava prenent nota i anava estant alerta a les assemblees, que a vegades es fan molt feixugues i la gent se li passa les coses. I una mica doncs, ja em van anar veient el perfil i em van anar calant i a poc he anat agafant més responsabilitats. Què t'agrada? Tant de la colla com d'haver assumit aquest rol de més responsable? Bueno, a mi m'agrada bastant a nivell organitzatiu, controlar les coses, saber una mica què fa cadascú, com estem, veure que les coses van avançant i bueno, m'agrada fer una mica el seguiment i suposo que això és el que m'ha enganxat a estar on estic. I què n'has après? Perquè ara ja són uns quants anys, havem passat també per la direcció de l'Escaldàrium, segurament t'ha ensenyat. Sobretot he après
que s'ha de respondre sempre a la colla, perquè al final som assemblearis i has de tenir molta cura amb cada cosa que fas, cada cosa que confirmes o no confirmes, has de tenir una mica al darrere la colla. Però també pues, aprens molt a manegar la gent que tens al voltant i conèixer com funcionen uns, com funcionen altres, com funciona l'Ajuntament, els diables, la colla, i fer una mica d'anar trampejant. A fer-te respectar també, suposo, perquè tu ets molt jove i amb un escaldàrium hi participa gent de moltes edats diferents. És un repte a vegades haver-te d'imposar amb segons qui? Haver-te d'imposar, parlar amb el públic, doncs no és fàcil. Vaig començar molt poruga i he canviat moltíssim. Ara doncs estic més còmoda i també se m'escolta i se'm sent millor la meva veu. La diferència entre la direcció que havies fet i la coordinació és que quan arriben les 12 de la nit, el segon dissabte de juliol, la coordinació fa un pas enrere i tot depèn de la direcció, és així? Sí, però també té un rol molt diferent. Direcció és molt més personal amb la colla, és controlar i saber qui tens a l'alineació i qui fa què i on està cadascú i qui té les seves necessitats i les seves mancances. I en canvi coordinació et relaciones més enllà de la colla, és més xarxa amb tota la resta de personal i entitats que col·laboren. L'administració també, no? Correcte, sí, l'administració, bombers, seguretat, està a moltes més reunions i tenir una vista més general de tot, no només de l'intern de la colla, sinó més cap a portes en fora. Parlàvem de l'ajornament, de la suspensió d'aquest any, deies que també va bé de tant en tant poder agafar aire. Com s'ha viscut a dintre la colla? Perquè tu m'explicaves el primer dia que vam parlar d'aquest tema, em deies, és com un dol, no? Ja vèiem a venir el mes de març, quan es declara l'estat d'alarma, ja ho vèieu a venir, que això podia passar. Sí, hi havia diverses etapes a la colla, no? N'hi havia, o almenys jo ja feia molt temps que sentia que no es podria fer i que era bastant evident per mi, però tot i això la colla seguia doncs potser amb una conversa més anterior, menys evolucionada, perquè totes aquestes coses, fins que no les parles i no les treballes, no les digereixes, no pots prendre la decisió i fer la certesa de que se suspèn l'escaldàrium. Però encara que sigui evident per molts de nosaltres l'element, fins que no ho has posat tot sobre la taula, sellar el paper és molt difícil. És quan t'endús la bufetada. Correcte, sí. Al mateix temps, per això, heu exercit heu fet un exercici de responsabilitat, de dir, se suspèn l'escaldàrium, no fem cap acte al carrer i ho vinculem tot de manera virtual a través de BOTV i a través de Ràdio Caldes. Sí, la situació exigeix que tots posem una mica de seny. Estem en una fase en què podem anar al bar, però hem de saber una mica com ho fem, no? I encara que tinguem certes llibertats, hem de saber també responsabilitzar-nos una mica, i des del Vall de Diables no volíem generar un acte que volgués venir la gent, ni tampoc volíem generar un acte d'exclusivitat, perquè per nosaltres l'escaldàrium sempre és a la plaça i obert, i no tenia cap sentit fer un escaldàrium de cambra al casino, amb les cadires separades, perquè nosaltres el que ens fa gràcia és compartir-ho. Llavors vam intentar buscar una manera de no generar aglomeracions, però poder compartir una mica que arribés a l'abast de tothom. La Gemma Casamayor, que no és coordinadora de l'escaldàrium, la Gemma amb el seu dia a dia es dedica als audiovisuals. Correcte. Què fas? Soc compositora d'imatges i és una vessant de la part de postproducció i dels efectes especials, dels anuncis, les sèries o les pel·lícules. I has treballat a l'estranger? He treballat al Canadà per MPC, vaig estar col·laborant a la pel·lícula de Cats i també vaig anar a Londres a treballar per Dinec, però vaig tornar més d'hora. Vas tornar abans per la pandèmia també. Correcte, em va pillar mitja pandèmia i vaig decidir tornar cap aquí i estar una mica més a resguard. Quins projectes professionals tens a curt termini? Doncs ara estic emprenent una nova empresa amb uns amics de l'escola que es diu Strange Flock. I la idea doncs, és anar trobant directors o productores que els interessin els nostres serveis de postproducció. Molt bé, Gemma, doncs escolta, hem recorregut una part d'aquest camí que fan les bruixes moltes vegades i que n'estem segurs que un dia o altre el tornaran a fer. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per acostar-nos una mica més qui ets tu i qui és aquesta figura de coordinadora de l'Escaldàrium.
t'han dit que ets malastruga, perquè tu et vas estrenar com a directora l'any que el vau fer les, a les cremades i t'estrenes com a coordinadora aquest any atípic. M'han fet rebre, sí, aquest comentari, però bueno. Doncs esperem que la masturgança es trenqui ben aviat. Esperem que sí. I tanquem aquesta entrevista, com sempre, fent-nos una foto tu i jo, i com que trencarem distàncies, més val que... d'ullar a les xarxes socials, avui ens hem fixat amb aquesta piulada de l'Escola de Teatre Escènic de Granollers. Ja són obertes les inscripcions pels cursos de teatre, teatre musical i dansa de cara al curs que ve, un curs vinent que serà diferent després de la pandèmia de la Covid-19. Seguim ara amb aquesta fotografia de l'alpinista vallesà Sergi Mingote, que segueix amb la seva nova aventura, fer 7.200 quilòmetres en bicicleta en 60 dies, passant per 10 països diferents i pujant 14 dels cims més emblemàtics d'Europa. La propera parada de l'itinerari serà Còrsega. I avui el repàs a les xarxes socials l'acabem amb aquesta fotografia de l'usuari a Twitter, Sandra Gai, una imatge feta des de Caldes de Montbui. Acabem aquí. Demà a l'Hangar parlarem d'economia amb el secretari comarcal de Comissions Obreres del Vallès Oriental, Gonzalo Plata. Precisament, el sindicat ha començat aquest dimarts la 29a escola d'estiu a Rocaumberta, a Granollers, una edició marcada pels efectes de la pandèmia. Demà més. Gràcies.